nens. Ja s'acosta al final. Tothom enveja en Nam. La bossa l'ataca, però aquests sàmines d'en Nam no gosa fer res de res. Ei, Nam, què et passa, home? Aigua. Ai, mare, s'ha assecat el pou. Nam, sisplau, agafa aquests diners. Els hem recollit entre tots els del poble. No és gaire, però cobrirà les teves despeses. Germà gran té molta set. Guanyaré aquest combat. Ataca'm si t'hi atreveixes. De cop i volta, Ramfan ha iniciat l'atac. És clar, si tanco els ulls, no he de mirar el seu cos.